Escolta, Lluna, que hem de gravar un vídeo pels nens i nenes del primer cicle del col·le. Sí, què m'ajudes a fer-ho? Nois, mireu, aquí estem, amb la Lluna, passant una mica aquests dies. No tenim gaire temps d'avorrir-nos. Tenim molt de temps, però, ja veus, passem el dia aquí, picant, jugant. A què sí, Lluna? Bueno, ja està aprenent a multiplicar una mica. No del tot, però bueno. Mireu, us vaig a posar el repte de vida quotidiana, sí? El repte de vida quotidiana significa que, a part us podria fer estendre la roba, us podria fer mil coses, però no, us faré aprendre-us una cançó. Els de segon B tenen una mica d'avantatge, perquè ja se la saben una mica, però la resta la podeu aprendre, i els de segon B en practiqueu més, sí? I una, els hi ensenyem? Diu així, va una mica ràpida, però la fem, diu: puja, baixa, busca, bruta, punxa, bufa, fulles, caça mosques, digue sí quan dius que no, però fes petons, sí, tornem i diu així: puja, baixa, busca, bruta, punxa, bufa, fulles, caça mosques, digue sí quan dius que no, però fes petons, molt a poc, puja, baixa, busca, bruta, punxa, bufa, fulles, caça mosques, digue sí quan dius que no, però fes petons, sí, l'última! I puja, baixa, busca, bruta, punxa, bufa, fulles, caça mosques, digue sí quan dius que no, però fes petons. Doncs ara toca a tu, te l'has d'aprendre i quan la tinguis te la graves en vídeo i l'envies amb el hashtag Ambients Maristes Montserrat. Ei, Lluna, els diem adeu? Adeu, adeu! Que vagi bé. Un petó. Us estimem moltíssim i també ho trobo molt a faltar. Vale? Ens veiem aviat. Diem adeu. Adeu, adeu!